Per acabar, us volem ensenyar un vídeo que han fet els alumnes de l'Escola Pia Santana de Mataró. Han fet un Mannequin Challenge, aquells vídeos, segur que n'heu vist un munt, en què la càmera avança mentre els protagonistes estan immòbils. Però aquests alumnes han tingut una idea molt original. Mireu, han aprofitat el repte per imitar obres d'art famoses i així han après d'una manera fàcil i divertida una gran lliçó sobre art. A veure si vosaltres també podeu aprofitar el vídeo que trobareu a la nostra pàgina web per descobrir quines són les obres que s'hi representen. Recordeu que ens retrobem demà a 14:15 de la tarda aquí, a l'Infocar. Us hi esperem!